Bé, jo faré una intervenció molt breu perquè, com que són molts grups i en realitat els arguments ja han estat, diguéssim, esgrimits, simplement presentem aquesta moció, efectivament, per subratllar la importància que entenem que té Promusa en l'actual crisi residencial que viu aquesta ciutat. Ho fem per responsabilitat i perquè, no perquè ens faci molta gràcia cadascun de nosaltres que estiguem ser ben representats, sinó que tenim una responsabilitat amb el conjunt dels nostres electors. Que aquest equilibri no hi sigui reflectit ens sembla i que es faci amb un tancament de majories hermètic i una mica artificial, ens sembla efectivament una falta de respecte pels nostres electors. I ho fem, i finalment, perquè forma part de la nostra tasca com a càrrecs electes a l'oposició, assegurar-nos que estem ben representats en la justa mesura i assegurar-nos i fiscalitzar tant la tasca de govern com la resta d'organismes. I precisament Promusa, per la importància, per tota la seva trajectòria des que ha iniciat el mandat, per tots els elements que han posat la resta de formacions sobre la taula, entenem que és imprescindible que estigui composada amb un equilibri més semblant al que va votar la gent al maig del 2015. Moltes gràcies.